Soc Roser Rius i Camps. Vaig néixer a Barcelona el 17 de maig de 1947. Tenia 28 anys quan Franco va morir. Formo part de la generació Tribunal d'Ordre Públic Top. Vaig lluitar contra la dictadura en ambients estudiantils i obrers i de barri. Pertanyia a la Lliga Comunista Revolucionària. Vaig ser detinguda una vegada el 8 d'octubre de 1974. Van detenir a Madrid. Vaig passar per la Direcció General de Seguretat 72 hores, les diguem-ne legals, entre cometes. I vaig estar en mans del CONES, de l'Antonio González Pacheco i altres, i vaig sofrir maltractaments i tortures. D'allà em van passar al Tribunal d'Ordre, el TOP número 2 de Madrid, on vaig estar 3 dies més aïllada, perquè coincidia amb les festes del Pilar, senzillament, i no hi havia juez que no es viera. Vam passar d'allà aquelles 72 hores, el jutge, encara que va veure perfectament com estava jo, que no podia ni caminar, va dir que más me hubieran hecho, o sigui, que els jutges sempre han estat molt parcials, i em van enviar a la presó. Vaig estar 14 mesos a la presó de Lleseries i vam sortir, dic vam perquè vam sortir el meu company i jo, el dia 2 de desembre, després de que el rei digués davant de les Corts que era el rei de tots els espanyols i hi havia un indult que només afectava els que teníem menys de 3 anys de presó. Perquè m'he oblidat, jo estava jutjada, ens van jutjar, primer ens demanaven 10 anys per associació i propaganda. Després van deixar només, diria que l'associació, diria que ens van treure la propaganda, i al final i ens demanaven 5 anys, eren 8 persones. De les 8 persones, al final, en el Martí li van caure 4 i a mi 3 per masclisme, perquè no sabien res de cap dels 8 que ens van detenir. Vam entrar, que no sabien gran cosa, i van sortir que sabien el mateix. Lluitàvem perquè era insuportable la dictadura. No hi havia cap tipus de llibertat de res, d'associació, de propaganda, d'expressió. De les dones especialment teníem una càrrega molt més gran encara que els homes. Per exemple, les dones no podien decidir la seva vida fins als 25 anys. Abans es podien casar amb permís del pare, des dels 21 es podien casar, o inclús abans, però sempre amb permís del pare. I era un munt de lligams que et senties que allò tenia que canviar i que si no ho feia amb els joves, qui ho faria, no? No sé, a més diria que aquí a Catalunya, sense ser en aquell moment molt radical, sí que sempre havia tingut la sensació que estàvem castigats només pel fet de ser catalans, la llengua i totes les qüestions del país. Això ho havia sentit també personalment.